Avui quan aneu a la pàgina web pixlr.com i cliqueu aquí sota per seleccionar-lo, abans de triar l'editor, avui farem l'Express, per tant, cliquem aquí. Per obrir una imatge, fem Browse i recordeu que les fotos que us hagueu fet o hagueu fet amb l'iPad les heu de desar a l'escriptori i així les podem seleccionar. Jo aquí he seleccionat una que representa un dia que vam fer una presentació amb els de l'Afers Legolic Junior a Barcelona. Per tant, què podem fer? Mireu, aquí tenim les opcions del programa que clicant i tornant a clicar podem treure o amagar les diferents opcions. Ho veieu? Adjustment és per tocar totes les opcions de la fotografia, ja sigui, per exemple, la seva brillantor, o per deformar la imatge, o per transformar-la en blanc i negre i després pintar només unes parts concretes, o el contrast. Podeu remenar perquè qualsevol d'aquestes opcions, fixeu-vos, Splash mateix, en aquest cas la transforma en blanc i negre, si us agrada i apreteu Apply, deixeu que l'efecte quedi marcat. Però si no us agrada, cancel·leu i ja està. Per exemple, anem a tocar el contrast. Veieu? Si jo puc ficar més o menys brillantor i més o menys contrast. Que us agrada? Apliqueu. Que no us agrada? Cancel·leu i no passa absolutament res. Per tant, remeneu. Aquesta és una opció que hem fet actualitzada que és igual que stickers, però en aquest cas de Halloween. Jo explicaré des de stickers, però el mateix serveix per Halloween. Stickers són enganxines. Simplement, com diu aquí, diferents opcions d'enganxines, per exemple aquesta, i aquesta. Apareix una enganxina, podem fer gran o petita, podem també girar i tornar a fer gran o petita. A vegades ens deixa canviar inclús el color, o també la seva opacitat. Que us agrada? Apliqueu el canvi. Que no us agrada? Cancel·leu. Que l'apliqueu? I ara podem afegir altres coses, per exemple, de natura. No ho sé, n'hi ha un tou, A vegades triga una miqueta a carregar-se, heu d'esperar i podeu col·locar allà on vulgueu. D'acord. Si no us agraden els canvis que esteu fent, també aquí tenim els botons de Undo i de Redo. Fixeu-vos que, com si no hagués passat res, o com si hagués tornat a passar. Aquí també podeu fer zoom per si a vegades heu de treballar amb precisió, però recordeu que quan feu zoom heu d'anar desplaçant aquest quadrat vermell per fer les coses amb més precisió. Efectes. Això és una miqueta com Instagram. Podem ficar efectes vintage, per exemple, que afecten a tota la foto. Aquí tenim la quantitat d'efecte, a vegades podem ajustar, que us agrada, apliqueu i que no, cancel·leu. Overlay és una miqueta com d'efectes, però una miqueta més extravagants. Per exemple, focs artificials, llums, efectes una miqueta més estranys. Per exemple, aquest mateix, puc ficar-li com unes llumetes rares de fons. Clico i veieu, apareixen com en aquestes taques. I com sempre podem graduar. D'acord? A vegades també podem girar amunt i avall, esquerra, dreta, o inclús rotar-les. Això és qüestió de remenar i ja recordeu que si us agrada ho apliqueu i si no ho cancel·leu. Borders són els marcs. Aquí teniu diferents tipus de marcs, per exemple aquest és el de natura i dintre de natura n'hi ha molts. D'acord? Hi ha, per exemple, aquest. Recordeu que apretant aquest botó és una manera molt ràpida de combinar-los. Aleatòriament us va posant diferents marcs. Quan veieu que us agradi algun, doncs el deixeu. Que no us agrada cap? Cancel·leu. I podeu triar en qualsevol altre. Per exemple, aquest de pel·lícula. Anem a posar-lo així. I finalment text. El text, aquí apareix un requadre on podeu escriure. El text apareixerà en un requadre que podreu moure i també, igual que les enganxines, fer gran, petit o girar. També podreu ficar-lo més centrat, al mig, canviar el tipus de lletra, per exemple aquesta o aquesta,
Això és qüestió d'anar remenant. I el color també, com sempre, aquí, i també la seva opacitat. Si us agrada, apliqueu. Quan acabeu un treball, recordeu que he de prémer el botó Save. Save. Com sempre, poseu un nom. Això de qualitat ho deixeu així i apreteu Save. I finalment aquí heu de decidir el nom, si l'heu canviat ja estarà, si no aquí teniu una altra oportunitat per fer-ho, i des d'aquí recordeu que s'ha de guardar a l'escriptori. Si mai no us apareix aquí a escriptori, podeu clicar i triar-lo aquí. Si no us apareix, podeu clicar aquí i després us apareixerà aquí. En tot cas, quan acabeu, la imatge es guarda en format JPG i deseu. Quan ja heu acabat, minimitzo i busco la meva imatge, que és aquesta. Fixeu-vos que teníem aquí dues imatges i l'hem canviat.